.org, el primer programa radiofònic finançat per la ciutadania. I seguim endavant amb l'espai d'entitats de l'Enric Castellà, que ja el tenim aquí. Enric Castellà, bona nit. Molt bona nit. Amb l'Enric Castellà cada dilluns doncs, repassem alguna entitat, la donem a conèixer, una entitat nova, i aquesta vegada, Enric, no sé, a quins portes? Pues mira, avui parlarem d'empresa, millor dit, de reempresa. De reempresa. I reempresa. Ho farem amb el senyor Oriol Alba, que és consultor de reempresa. Ah, i que deu ser aquesta persona que tenim aquí. Aquí està l'Oriol. Ah, doncs molt bé, bona nit, Oriol. Molt bona nit, Joan i Enric. Reempresa, tu. Reempresa. Escolta'm, per on comencem? Què li comencem a preguntar? Que ens presenti l'entitat, no? I tant que sí, perquè jo crec que és un projecte que val la pena, almenys al final. Home, si no, no el portaries, Enric. Naturalment. I avui el que procurem és variar, diguéssim, temes d'ONGs, entitats que en fi, estan aquí i crec que pot ser interessant pels nostres oients. Oriol, podem afirmar que ha nascut un nou concepte en el món empresarial, la posada en marxa de reempresa? Nosaltres, des del punt de vista del nostre país, podem dir que sí que hem començat o hem instaurat un nou concepte empresarial. El que passa que per lo que nosaltres és un concepte tan novedós a la resta d'Europa i alguns països com els Estats Units, Austràlia, el Canadà, és un mecanisme que fa com 20 o 15 o 30 anys que utilitzen i que, per tant, per nosaltres sí que és un nou concepte, però pel que és en el món econòmic o empresarial doncs no seria tan innovador. I digue'm, com funciona aquest nou projecte? Concepte, tu. O concepte. Doncs, projecte i concepte. Sí, bueno, s'entén. Sí. Primer de tot, per aclarir el que és la reempresa. La reempresa és la compra o lloguer dels actius i el fons de comerç d'una empresa. És el que tradicionalment hem conegut com la cessió o la transmissió d'un negoci. El que passa que després de realitzar certs estudis a nivell europeu i veient una mica els mecanismes que tenen els altres països, s'ha descobert que si s'estructura tot un servei que faciliti la cessió de negocis que estan en funcionament i que per un motiu o altre veuen que han de tancar i que no tenen continuïtat, doncs si estructurem un mercat o tota una sèrie de serveis i fomentem que hi hagi un marc legal i financer que faciliti la cessió de negocis, doncs obtindrem molts beneficis tant per la societat com la manera de fer negocis en el nostre país i això influirà en la manera o en la dinamització del teixit empresarial. Has dit de tancament d'una empresa o mitjana empresa. Aleshores, diguéssim, poses un exemple més gràfic, perquè, diguéssim, perquè ho puguem entendre millor, no? En definitiva, a vegades són conceptes una mica com abstractes. Clar, ja ho té molt bé estructurat. Perquè ell s'hi dedica, però nosaltres potser... Lògicament, nosaltres som neòfitos en la matèria, com diria en castellà. Llavors, no, més que res era que has dit que tancar una empresa, però i és el motiu de tancar l'empresa perquè se jubila, o bé perquè per motius familiars té que deixar l'empresa i l'empresa ja està creada en els seus clients i funciona perfectament. O sigui, no té res a veure allò de tancar una empresa per crisis. Exacte. Una mica la tasca de la reempresa per destructurar aquest mercat és incidir la manera de fer negocis o la manera que percebem la manera de fer negocis en el nostre país. I el primer mite que s'ha de tancar o que hem de desmuntar és que si algú es ven l'empresa és perquè l'empresa va malament. I va una mica en aquesta línia de que en el nostre país no hi ha un mercat estructurat, per tant no hi ha un punt de trobada on la gent pugui casar oferta i demanda transparentment i amb una metodologia que acompanyi durant tot el procés. El cas típic, bé l'heu introduït, és la persona que es vol jubilar, que té una edat i els seus fills ja no volen saber res de l'empresa perquè estudien una altra cosa o simplement perquè no volen saber-ne res i aquesta persona es veu obligada a tancar doncs, perquè s'ha jubilat. Què passa? Mira, nosaltres tenim dades que, per exemple, el 85% de les empreses de nova creació no arriben al 5è any, no? Llavors, la part més difícil en la posada en marxa d'una empresa són aquests 5 primers anys, el que passa que després és molt més fàcil, dit així llanament, és molt més fàcil que l'empresa segueixi endavant. Què passa? Que arribat el moment de la jubilació aquesta persona es veu forçada a tancar l'empresa perquè no hi ha ningú que li pugui donar continuïtat. El que nosaltres oferim és un servei d'assessorament, primer de selecció i captació de gent que es vol vendre el seu negoci, que li diem el cedent, i després el posem en contacte amb la nova figura que estem difonent ara, que és la figura del reemprenedor, que seria un nou emprenedor, però no l'emprenedor que tots coneixem o que concebim de tota la vida, que és aquell
aquella persona que té moltes idees, no? I que té moltes ganes d'executar i sempre està pensant en projectes nous, sinó que és un emprenedor que potser no té aquesta capacitat creativa, però que té suficients coneixements com per administrar o gestionar un equip o una empresa que ja està en funcionament. Destaca'ns, per favor, quins guanys, diguéssim, representa pel reemprenedor. Què destacaries? El primer de tot és que té accés a un coneixement d'una persona que porta molt de temps posant en marxa un projecte empresarial i que a través de la metodologia que implementem de reempresa, que seria l'elaboració d'un pla de sessió, que és un pla d'empresa al revés, i la conseqüent elaboració del pla de reempresa. Doncs el pla de sessió, com us dic, és un pla d'empresa al revés, en la qual el cedent detalla tota la informació, tota la trajectòria, tota com està organitzada l'empresa en un document que després li serveix al reemprenedor per fer la seva projecció de futur, el seu pla d'empresa en base a un històric. Amb això els beneficis són bastant fàcils d'identificar. El que vull dir és que el tenir tot un coneixement, o sigui, el rebre tot un dossier amb tota la informació de l'empresa, a part de poder utilitzar tota la seva posició consolidant al mercat, la seva cartera de clients, el seu entorn bancari, les seves relacions amb els proveïdors, feina que tots els emprenedors saben que costa molt d'aconseguir. Començar. Exacte. Pues, a part de saltar-te tota aquesta primera fase de creació de l'empresa, tu estàs accedint a una informació que permet donar-li més coherència i minimitzar el risc del teu projecte empresarial. És a dir, tu quan comences una empresa de nova creació, us hem dit que les estadístiques demostren que la majoria no arriba ni al tercer ni al cinquè any, però en canvi si tu compres una empresa en funcionament que l'any passat va facturar 85.000 euros, és molt probable que l'any que ve faci una xifra semblant. A part, quan entres a la propietat, des del dia 1 que tu ets propietari d'aquesta nova empresa, ja tens beneficis i ja hi ha ritme, ja hi ha funcionament. Escolta'm una cosa, fa més d'un any la posada en marxa d'aquest projecte. Quina acceptació està tenint? Doncs la veritat és que molt bona. El primer que ens diu la gent és que, ostres, ningú havia pensat això abans. Com pot ser que no existeixi un punt de trobada per la compra-venta d'empreses? L'acceptació és forta i la veritat és que el nombre d'usuaris va creixent i considerablement. I els països europeus que ja fa temps que han posat en marxa aquest projecte, què tal els hi va? Doncs la veritat és que tenen molts bons resultats. De fet, a països com França, que per proximitat i per a les característiques del seu teixit empresarial és amb qui més ens podem fixar, la veritat és que allà, per exemple, ja compten les estadístiques de demografia empresarial, compten creació de la nova empresa, mortalitat empresarial i després la reprise, que li diuen que seria la reempresa. Llavors, tenen molt més assimilat el concepte de que els beneficis de la reempresa i d'adquirir negocis que ja estan en funcionament, justament per sortir, que voldria fer incidència en això, per sortir d'una situació d'ineficiència econòmica. I, per exemple, a Catalunya tenim unes 608.000 empreses, no arribem, i l'any passat vam acabar amb un saldo negatiu de 12.000. O sigui, van morir 12.000 empreses en contra de les que es van crear. La majoria de negocis que es creen no és el nou Google o el nou Skype o empreses innovadores que no existeixen, sinó és una altra fruiteria, una altra perruqueria, una altra petita empresa de serveis. Doncs tots aquests esforços que hi ha molts emprenedors que estan dedicant a la creació d'una nova empresa, en comptes de dedicar-hi tots aquests esforços a crear un projecte empresarial de zero, amb tots els riscos que això comporta, poden aprofitar la feina d'una persona que ja l'ha fet durant molt de temps i aprofitar el seu entorn, que més o menys estarà consolidat. Interessant, de veritat. Oriol, quina és la vostra aposta pel futur? Doncs la principal aposta, encara estem en una fase de difusió del concepte, de fer que cali en la societat, i el principal, com parlam, que és un concepte bastant innovador en el nostre país, en aquesta primera fase que estem fent actes de difusió per tot el territori català, el principal és això, que el concepte sigui conegut, que la gent relacioni el cedir l'èxit empresarial, que és el nostre lema, la compra-venta de negocis, aquest punt de trobada amb tota una sèrie de serveis relacionats que correlacioni amb la reempresa. Dades de contacte. Doncs ens podeu trobar a la nostra pàgina web, que són les www.reempresa amb 2es, reempresa.org, el número de telèfon 93 266 74 38, i a la nostra pàgina web veureu totes les xarxes socials a les que estem presents i ens podeu seguir. Oriol, gràcies, sort i bona nit. Moltes gràcies a vosaltres. Ha estat reempresa.org, el 93 266 74 38. També a tu, Enric Castellà, moltíssimes gràcies. Bona nit i fins al proper.